Hola! Portava uns dies sense poder gravar i per fi avui puc gravar. Que vaig en la mà esquerra i no sé fer res, però és que porto el carro avui. Avui he pensat en parlar sobre la detecció primerenca de conductes de risc per a previndre un trastorn mental o qualsevol malaltia. Què passa? En aquest aspecte és un tema que els pares i mares i els professionals xoquem de vegades. Jo que ho veig des dels dos costats, perquè soc mare i professional de tots aquests temes, tinc aquest dilema, dic, no sé com reaccionaria si me passara a mi, que el pediatra me diguera que sospita d'algun problema en la meva filla. La cosa és que l'altre dia, parlant tot justament en ella, i una infermera parlaven sobre això, que n'hi ha vegades que informes, comentes als pares sobre la possibilitat, la sospita de que pugui haver algun problema i li manes que se facin una prova i els pares s'enfaden o s'assusten moltíssim i se preocupen moltíssim. Què passa? Que a lo millor no és res, o a lo millor és algo que se puga resoldre. Per tant, aquesta preocupació, aquest susto, igual no serveix per res. Què dius? És que és el teu fill, i sí, això és perquè la teva filla està sana i no saps el que és. Jo també he conegut pares que tenen fills malaltets, molt pupes, que dic jo, que des del naixement que han tingut sempre tecletes i són pares molt optimistes, que tiren endavant i gràcies a aquest optimisme, a aquesta idea de que tot va eixir bé i es manegen i veus que els xiquets tiren endavant. Vaig estar en una escoleta infantil i allí és molt frustrant treballar perquè detectes els casos, perquè estan els xiquets allí, comentes amb els pares la possibilitat de poder previndre, de recomanar-los uns exercicis per a que el problema no vagi a més. Comentaves amb els pares i els pares que reaccionaven bé, no res, els xiquets tiraven endavant i se resolvia i ja està. I passaven pàgina a altra cosa. I seguien creixent de lo més feliços i lo més sants. Però el cas que els pares no negaven la situació, s'enfadaven o es preocupaven moltíssim que no afrontaven el problema per por o perquè els provocava molt de dolor, el xiquet empitjorava. Per això jo dia, este tema tinc que tractar-lo, no? Se me va a correr ahir el motiu de que era el dia de les persones en síndrome de Down. Ui! Perquè les persones en síndrome de Down i les seves famílies estan reivindicant que la síndrome de Down no és un motiu d'abort, que som tots diferents i que tots tenim dret a aquesta diversitat, no? I que el que n'hi ha que fer és apoyar-nos uns a altres, no criticar-nos ni discriminar-nos, no? I bueno, i serà el tema que volia tractar avui. Espero que vos hagi resultat interessant i bueno, vaig a seguir altra cosa. Vinga, un beset, adeu!